Quin és el Jesús històric i el Jesús mitològic? És així. És difícil de discernir. Perquè no tenim documents que parlen d'un Jesús històric contrastable. Tenim els seguidors de Jesús que parlen de coses que ha fet Jesús. Però apareix Jesús com a personatge en llibres d'història, diguem, acceptables. Apareix com a... Havia uns seguidors d'un tal Jesús. On les deixes? Però ningú estava entenent el que feia. Els evangelistes conten i diuen, s'intenten i saben coses de Jesús. Per tant, des del punt de vista històric, doncs, és difícil fer el perfil de limitar-lo. Què pots veure? Si és coherent als moviments religiosos de l'època, si el que diuen és coherent o no amb les ubicacions geogràfiques, no pot ser que pots comprovar. Però creu jo, directament com a un fet històric de les narracions evangèliques, no és recordable. Això no és un problema, algunos ho creuen, naturalment que sí, però solvència d'un punt de vista científic històric és difícil. Perquè de la mort de Jesús, el que sorgeixen són llegendes, records, fixeu-vos, són evangelistes, 60, 70, 80, 90 anys després de naixement, o si posem que la mort fos als 30 anys, doncs 40, 60 anys després. Algú de vosaltres, recordo, que algú tinguera 60 anys darrere, i com quan li pregunto a una persona major, diu, i què feu, què menjàveu, el que te conta, és una cosa fidedigna o se mescla en coses posteriors, en records més clars, en què no saps si allò era fa 60 anys o era fa 45 anys. És difícil. El que passa és en transmissions orals. Molt difícil. Fixa't això. I això és el que fa això. De banda, algunes d'aquestes coses que li diuen, que diuen que van passar, tenen unes coincidències curiosíssimes amb algunes religions de l'època, amb altres personatges, com si s'haveren solapat, o que el que feia un personatge l'agravés i el dies que ho feia el teu. I per això també s'estudia. Es veu que hi ha més o menys coherències, concurrències, o discrepàncies, i fins i tot contradiccions internes, que n'hi ha més evangèlica, que n'hi ha. En tot cas, es parla d'un Macià, un Messias, que significa l'ungit. Poso que s'atribueix a Jesús. Té un ungit. Un ungit vol dir el que li han posat oli per a marcar que és una persona esperada i que, en el seu cas, doncs els més bellicistes diuen que ell liderarà exèrcits, que expulsarà romans, etc. O que almenys dirigirà espiritualment a la comunitat. Però està ungit, està marcat, està impregnat d'un oli. Això, l'ungüent en llatí, perdó, en grec, que es diu crisma, i la paraula crema, perquè no és un ungüent. Llavors, què pot haver? Una crema, un ungüent, de fet, un messies. De què era la crema eixa? De què era el crisma? De què era l'ungüent? Tradicionalment s'ha cregut que era d'oli d'oliva. Alguns tradicionistes apunten que era d'oli de pistatxo, que era una planta molt abundant i continua a cultivar-se en zones com Turquia, en el nord d'Israel, etc. És un oli especialment bo, saludable, té unes propietats organolèptiques i demés extraordinàries. És un tema que també centra en ell. Però en tot cas, un xip. El material és el seria el crisma, l'individu un xip amb aquest material seria un Christos, un Christus, és un Crist. Per tant, Jesucrist és Jesús i un xip. Jesús és el Messies. Jesús és el que li han posat oli assenyalant que serà el dia de demà algun líder espiritual, militar, que ens queda cadascú agarrava el que li interessava. Mateu, alerta, qui és aquest individu? Qui és aquest Jesús? Anem a veure les fonts de legitimitat. Per què és un Messias? Mateu, curiosament, adopta dos punts de vista que també són contradictoris entre ells. Font de legitimitat, és un descendent de David, de la
vaig a fer-vos la genealogia. Vaig a dir-vos com, no únicament des de dir, sinó des d'Abraham, anterior inclús, pa, acaba ell. En qui? En Josep. Però, si Josep no és el pare de Jesús, que no ha tingut res a veure, què vos ha d'interessar? Si és tan sols el que li diu a Txell, encarrega't d'esta dona embarassada perquè no la maten a pedaç. És l'home. Saps què? Qui ha embarassat a la Maria, a la presumpta verge? És l'esperit. No és Josep. És que aquest èmfasi en la legitimitat genealògica. Però és que, curiosament, a continuació, també se'n va al l'altra font de legitimació que veu les fonts directament de la mitologia hel·lenística. La primera, coses curioses, no sé si Mateu li tenia una afició especial a la numerologia, però se dedica a dir que des d'Abraham a David hi ha 14 generacions, de David, però de David a l'exili de Babilònia 14 generacions i de l'exili de Babilònia fins a Josep, o aquí, 14 generacions. Bueno, primera, les primeres 14 generacions d'Abraham fins a David. 14 generacions, Sotanito que engendrà Menganito, que engendrà Sotanito, que engendrà això, que ho entenc, les generacions, per ser tres dones. Tres dones, diguem, rares, per a la mentalitat jueva, per a nosaltres, rares. Una dona és Tamar, que adopta el paper de prostituta per a que Judà tinga relacions sexuals amb ella i engendre el segon descendent. Una dona que fa passar per prostituta. Una altra. Ruth. Una dona que és la protagonista d'un dels llibres més bonics, a mi, de la Bíblia, però en distància. Un llibre preciós, antixenòfob, obert a la relació entre gent de grups diferents, moabites, que finalment s'han convertit en els gitanos, i els jueus, que després de morir el seu marit, ella li diu a la seva sogra, vine amb mi on vaig, on aniré jo, diu un llibre preciós, un llibre més bonic, des de la Bíblia, des d'un punt de vista ètic, hi ha llibres bonics d'un punt de vista poètic i més pràcticament. Ruf, m'encanta. Però era molt bonita. No era jueu. Era de seva casa. Tercera dona. Rab. No se sap qui era. Trobaré una tal Rab. Un versicle marginal d'una cortesana. Una espècie de dona que viu de vendre el seu cos. Però bé. Segona. 14 generacions de David fins a l'exili de Babilònia. Quan vol que siguin 14, diu que hi ha 14, però se salta quasi mitja dotzena de... que serien... que se'n diu, no? Però clar, hauria de posar també ara a dos dones que són particularment perverses i que també estarien en la línia, que són la reina Jezabel i la reina Atalia. I després des de Babilònia fins a aquí, que també serien 14, però també són 13, però ell diria, vien unes 14 següents, i poso 13. Passa res? No passa res. 14. Josep és el darrer, que és el marit de Míriam, que seria Màriam, Carmeu, o que Maria, la finisa, però en tot cas, com ja dius, no és el pare de Jesús. Per tant, la forma font de legitimació, però, què passa? I ara què fa Mateu? Ara se'n va a l'altra font de legitimació, que és utilitzar el que la gent ja acceptava com a normal, i era que un Déu tingui una relació amb una mortal per a fer un superhome. Això era el seu àmbit, en el seu moment. Era la cosa més normal, però ho veia. I tres, el naixement virginal de Jesús per obra d'un esperit que representa a una divinitat. Això, en la tradició jueva, és una autèntica barbaritat. Això és un poble. És
això és grec, púrido, o romà, o persa, o de més altres qüestions, però vamos, que no estava ni per tant. Seran obra de l'escrit. Fixeu-vos un detall. A vegades, petits matisos lingüístics fan que la gent se baralli i tot això. Però en anglès, el problema que han tingut, són dir li diuen a l'Espírit Sant. Li diuen Holy Ghost, però crec que Ghost és esperit, però també és fantasma. Tanto fantasma, entonces el altre diu, sí, no queda bé, no queda bé. I entonces la versió de la King James, Holy Ghost. Però l'altra, Holy Spirit, no és utilitzant ja una paraula un poc més depurada, l'idioma anglès, qüestions d'estes, i per partícules, com el QE, i també si el filió QE, a guerres, a matances, per exemple, cristians, matisos de gent d'immure. La filologia, tot això, no és una qüestió banal de qüestió de sentiments religiosos, en absolut. En tot cas, és un esment virginal de Verge, com vol dir això? És Verge, però Verge quan? Quan? Abans de ser fecundada, doncs, si la primera volta, seria aquesta, probablement. Però durant i després, això, 600 i escaig anys més tard, decidixin que sigués antreplante després. Algú que no tenia ni el cadàver, ni havia la pràctica forense, ni res, però se reuneixen uns quants i diuen que decidixen que era antreplante després. Punt de pregunta, s'ha acabat. I qui no, te'n maten. S'ha acabat, no? Queden vius homes que vos cremes. És una cosa, diguem, que va acabar ràpid. Per tant, m'entén perpetuament intacta, innata, íntegra i tal i qual. Que Mateu, en 1.25, diu que Josep no va copular, no va conèixer a Maria fins després de naixement de Jesús, i conèixer en termes bíblics copular. Que Mateu diu que Josep sí que va copular a Maria després de naixement de Jesús. Ho passa per fort. Ells diuen que han de plantar després i per a sempre. No passa res. Qui mana, mana. Qui mana. Ara, aquesta idea de naixement original és exclusiva d'això, no, no, és una còpia, una repetició de moltíssimes altres llegendes similars. Incomprobables. Ningú estava veient allí esperits, coloms, signes, o bous, que fecunden una verge. Això no existeix. Però era moneda pública. I el rastre és enorme. Si no seguís les metamorfosis d'Ovidi, veurà que hi la tira. Però hi ha altres que, diguem, són. Bé, realment, aquest individu, diguem, el patró seria un déu immortal, s'unís a una dona mortal, com una dona morta. Aquesta dona mortal ha d'amagar el fill d'alguna manera perquè si no van a per ell. Perquè està anunciat que podrà destronar al déu o al rei. El patró déu o rei, però tantes deixen. En el qual és probable que aquest fill o els que estan al seu costat tingui algun tipus de persecució. En tot cas, després aconseguirà salvar-se de les persecucions, fugir, anar-se'n, viatjar, tornarà i se reconeixerà la seva grandesa, o bé, l'altra variant, se'l torturarà, se'l matarà, morirà i ressuscitarà. I serà gran. Si no, Pablo. Pablo, repetiu i repetiu. Seré de Zeus, farà a Dionís, l'Ànave i Zeus, farà Perseu, la dona Micena, l'Era i Zeus a Castro i Polos, Europa i Zeus a Minos, Almena i Zeus a Hércules, Rea, Sidia i Mars als bessons que funden Roma, una mare verge i el déu solar a Mitra, Olímpia i Zeus a Alexandre el Gran, a vostre el propi Alexandre, que Alexandre és el que diu ma mare, realment va tindre relacions amb Zeus, Zeus món, etc. Però amb Filippo no, no, que soc tan gran per raons pròpies, amb l'àrea de la integració del Déu. És un patró, que me dic, cosa que no deixa de ser curiós i interessant, aquest mecanisme. De fet, ho hem fet en més d'una ocasió, dius, diu, ei, em vaig contar una història. Un déu,
celestial, no una divinitat terrestre, Déu celestial, té relacions amb una dona natal, bueno, tenen un fill que quan naix, viatja, té relacions amb el vi, amb els pares, patix tortura, persecució, mort dramàtica, ressuscita, però va a l'infern, ressuscita, puja al cel, se situa a la dreta del pare i a sa mare també fan que puja al cel en cos i ànima i que a més a posteriori la declaren verge. De quin personatge estem parlant? Si diguem la Grècia d'aquella època, diguem Dionís. Ells és Dionís. Diguem en Roma, Bacchus. I de fet, en els primers segles del cristianisme, li diuen això a pares de l'Església, per Julià, o que no li diuen, escolta, si esto es unos contes de Jesús, se ve historia de Dionís, com no estàs dient? Tu havies canviat el nom, però la història és la mateixa. Perquè són pares. Són patrons de mitològics, en aquest cas. Ara bé, la idea és de que una es queda embarassada per la presència no d'un déu, sinó d'un missatger, d'un àngel. Sí que tenia una certa tradició en el món antic d'estat. I tenim unes coses. Bé, Sara, bueno, per què? Perquè d'altres coses, perquè han de reintegrar la vida civil normal a algunes dones en un valor especial, perquè si no l'esterilitat era una placa, era un càstig diví. I mirem alguns casos. Sara, l'Abraham, es queda embarassada molt de major quan la visita un àngel que tindrà a Isaac. Ja desesperaven, no l'haver de tindre fills, a Isaac. Raquel, de Jacob, és un àngel a Josep. Una dona desconeguda, per un tal Manuel, és un àngel, la dona de Manuel, però, és un àngel a Sansón. Anna, la dona d'un tal Elcana, és un àngel a Samuel, els profetes. Isabel, la cosina de Maria, és casada amb un home i ja han de desesperar que no tenen ja no van tindre fills. Rep la visita d'un àngel, en aquest cas també de nom ja en Gabriel, un missatger, que se ve més, Mercuri, antes de Aves, mentre Zacarías està en el temple i com Joan Batista. Aquest àngel té unes propietats curioses. No diré, com a mi, i d'altres que diuen, però diu, l'àngelet. I torna a dir això, Maria, Josep Matoridal, una altra volta un àngel, una altra volta Gabriel, també l'anuncia que vindrà l'Espirissant i com va. Per tant, és una tradició de visites d'àngels a dones que en principi es podien pensar que no van tindre fills, generalment que estan casades en homes majors. En tot cas, 6 mesos després de l'embaràs d'Isabel, anem a Lluc, recordeu que Lluc era aquell evangelista que se remunta abans del naixement de Jesús, ho deixem en una altra xerrada, el naixement de Jesús. En tot cas, després de l'embaràs d'Isabel, Gabriel visitava Maria, que encara és verge, tot i que està casada amb Josep, citant el versicle de Lluc, i li anuncia que quedarà embarassada. Gabriel també li comunica que la seva cosina està embarassada, llavors deia 6 mesos. Per això hi ha 6 mesos de diferència entre Sant Joan i Nadal. Estem recordant això, de 6 mesos. Hi ha diferència entre parir a Joan el Batista i parir a Jesús. El calendari ho recordem. Dos puntes solsticials. La qüestió. Maria visita Joan. I després, en l'Evangeli original, diu, i ella, no diu qui, va dir, magnificat ànima mea dominum, o sigui, la meva ànima
engrandeix la fe, és engrandida la fe. Una versió posterior de l'Evangeli de Lluc, la que això qui ho diu, ja no és ella, és Maria. Hi ha darrere una pugna entre que els seguidors del Baptista han sigut, diguem, vençuts o guanyats per els seguidors de Jesús. Hi ha seguidors que afirmen això. En tot cas, alerta, en Lluc el que siga el que Maria siga verge, a part de l'embaràs, no implica que siga virginal, ni el naixement virginal, ni que després continuï sent verge. I en Mateu sí que se diu, tot això va succeir perquè es complirà la profecia. Segons Mateu sempre diu, s'han de complir les profecies. La profecia dia que una fadrina gràvida tindrà un fill. Problema, problema, breu. L'original no diu una verge, diu una xicota, una fadrina. Fadrina vol dir dos homes, que és un adolescent, entre 12 i 18 anys, que no està casat, perquè diu un xic fadrí, no sé, un xic ja està, és poder, però també és fadrí, perquè en lloc de 50 anys i no està casat, és fadrí, és soltero. La idea és de què significa. En l'original sembla que en hebreu trobava alma, que vol dir xica jove, però hi ha una posterior versió que és Betulà, que és verge, que era de posar les grecs i diran partenos, i serà verge, però hi ha temes de qüestions lingüístiques que després afecten a les creences. I segons el que diu, en un cas, Jeroni, Sant Jeroni, quan fa la traducció, i diu que Moisés baixa del Sinaí, però el món ja no ha donat les taules de la llei, s'equivoca i diu que quan havia de dir que baixa radiant, com la paraula radiant se va dir molt a cornut, diu i baixa cornut. Què passa? Que a partir d'ahir posen a Moisés i veu el Moisés de Sant Pietro i Míncoles, de Miguel Ángel, que el tenim cornut. No pensem en mal de res, no, tenim cordó, té tot dues valles. Una mala traducció. I després apareix, per exemple, a Moisés el representarem en dues valles, quan el podien dir era que estava irradiant, irradiant. Hi ha traduccions que segons quan s'acaben, que és una cosa o l'altra. Un fadrí, no vol dir necessitar una fadrina, no vol dir necessitar una verge. Aquí s'ha optat per la... I després si era verge, doncs, bé. Contra la Sagrada Iglesia. En tot cas, parlar de l'Anunciació, tanquem en això, doncs dur a un parell d'obres magnífiques, magnífiques, de la pintura occidental. Dos anunciacions, aquesta de Frangelico, aquí en detalles que us vull marcar, arreplega realment el versicle de Lluc, 1.26.38, i el Mateu, perdó, el versicle de Lluc perquè alerta en Mateu qui rep la visita de l'àngel, en aquest cas en somnis, a Mateu li agrada molt parlar que estava somiant i va fer. Qui li anuncia, qui fa l'anunciació és un àngel i se la fa a Josep. En Lluc l'anunciació se la fa a Maria. No se li posa d'acord, no passa res. L'anunciador en un cas se fa un cas i l'altre l'altre. Aquí què veiem? Adam i Eva expulsats del paradís. Un paradís que és com si tinguera allà darrere, estigui tancat, és el que després diuen hortus conclusus, una de les atribucions de la Mare de Déu. Hort tancat. En el sentit de metafòric del úter tancat. Úter tancat. Que no accepta a ningú, excepte al fill de Déu. És una de les funcions, eh? Rosa sense espines, la font, no sé què, té unes plantes molt boniques en tot el que és la mariologia. Bueno, la qüestió, no l'ha tancat. Recordant que per culpa de Adam i Eva, la humanitat ha resolgat uns pecats, etc., però que ara, gràcies a això, se lliurarà. Alerta, i detalles, bueno, aquí està el teu pare, el cel, ben pintat, eh? Una volta que l'estem, són boniques, són pintures extraordinàries, eh? Una meravella, una meravella.
Maria està llegint la Bíblia, què estarà llegint? Probablement el versicle ese d'Isaías 7:14 on diu que una donzella parirà, una fadrina parirà un fill. Entesos? Està bien, està un sorpre de casa. L'arcàngel Gabriel, un guidó mensatger de males, i que divinitats també perses antigament, després romanes o gregues, mensatger de males. Una roneta, mireu-la ahí, una golondrina, que la veu? Una roneta. La roneta, la tradició cristiana, diu que és el pardal que junt a la cardenera, el figuero, van estar quan Jesús estava en la creu, la cardenera anava i llevava les espines, i per això té estoc tacat de vermell, que li ha quedat marc. És un pardal gran benèfic, des de la simbologia cristiana, per denunciar, doncs, bondats, que intentar que Jesús patia poc i llevava les espines. La roneta, també comenta la tradició, que en un moment donat les oronetes s'ajunten, no, després d'haver també arrencat algunes punxes, també la roneta té els pocs encarnats, no s'han marcat com la cardenera, i se'n van corrent, van volar, però volant, volant, volant per ell, anunciant a tots. Després, en Pasqua, que Jesús ha ressuscitat. Que ha mort. I que ara va anunciar. Són els anunciadores. I van dient, cantant, surrexit dominus vere, aleluia. Veritablement, el Senyor ha ressuscitat. Aleluia. L'han d'estar aquí, que fa això el Ronet ahir? Està dient-nos que el fruit d'esta unió, acceptada sumisament, i si no, per Maria, sumisament, per a seguir la profecia d'Isaïdes, el fill d'aquesta unió morirà, però ressuscitarà. Aquí té. Però, els quadres, encara cas, de missatges, moltíssims. Per últim, una altra anunciació magnífica. No he sigut bé. Una cosa a la pantalla, no tenim projectar-ho. Se perden detalls, però bé. Reconeixem, que almenys encara que sigui un poquet així d'acords, diverses coses. Una, estem en honor a l'Arnau da Vinci, que també és un individu de Xalopet, que que està guiant de missatges contínuament. Tenim un ordre conclusos, però obert a l'exterior. Està dient-nos que el fruit d'aquesta relació, del que he dit ahir, traspassarà la visió antiga, la visió antiga. El seu missatge anirà més enllà. Està parlant molt llarg. L'ordre està conclus, en part, i en part anirà més enllà. Aquí tenim a Gabriel, i malauradament no es veu, però es va llegir al quarto un lliri, una sotzena, antica pobresa. Està dient-nos que esta dona d'aquí és verge. Val? Està dient-nos. Coses curioses. Coses que a mi la meva duga de voret, que està passant bé. Mireu l'any en què està fet el 1476. Color encara no van a l'Amèrica, que no, que no. Leonardo, un jardí de Florència, florentí. En Vivia, està encarregat per el Medici, avui dia inclús està en la galeria dels Oficis, el Pitchi, però 1475, un dels arbres que hi ha aquí, és una araucària. Un arbre exclusiu d'Amèrica del Sud i d'unes illes del Pacífic, exactament d'aquesta espècie d'araucària de l'illa de Norfolk. No saben com on no ha arribat a Amèrica, sinó tampoc s'ha pegat la volta al món, allà n'és els 1500 i pico. Què fa ahí aquesta araucària? Una de les coses que ens haurem d'anar habituant és que gran part de les coses que ens han contat eren falses. Com que les compartim, ens creiem que són correctes. En
quan rasques, ui, o estem enganyats o mos han enganyat deliberadament. Com que hi ha araucàries en un jardí de Florència? Pues que preparem, és cert, perquè Leonardo no pinta qualsevol cosa, pinta molt bé. Perquè probablement havien arribat abans. Com havien arribat abans? Perquè probablement, i ara està cada volta afirmant-se amb més proves, algú més havia pegat de volta, la volta al món, exactament una expedició xinesa, on hi ha el Pau Po, i no sé a mi, allà pel 1434, la primera i 1421, perdó, la segona i 1421, havien pegat la volta al món unes navis enormes, unes expedicions sumament complexes, i després anaven deixant, allà on visitaven, deixaven regals mostres. S'estan descobrint-se cada volta més restos d'aixòs vaixells, de la ceràmica d'aquella època, i en pràcticament tot el bronx. I es tenen cartes nàutiques, alguna de les quals probablement coneixeria Colom per a poder arribar a Amèrica, o Magallanes, és ja pràcticament segur, que per a poder saber per on havia d'anar, per a travessar, per exemple, el que diu l'estret de Magallanes, que és un navi que si no porten la carta no l'han certes, ni homes, ni pegar ni 20 voltes, una cosa tremenda. Per tant, havia cartes anteriors. Hi havia mostres, hi havia restes. Restes que genèticament se descobreixen, per exemple, gens xinesos en zones de Venezuela, en aquella època, restes de navins en costes de l'estat de Washington, l'estat del nord de la banda, cartografies molt precises de les zones d'Amèrica del Sud, de l'Antàrtida, d'Austràlia, de Nova Zelanda, etc. Probablement no sigui cert. I que Colom va ser el primer no americà, digamos, que era allí, estava, que va arribar a Amèrica, ni que Magallanes ni el Cano van arribar a pegar la volta, els primers a pegar la volta, no, ni res d'això. Probablement de Xina ho havien fet. Hi havien dut presència. Havien dut presents i aquí les famílies més riques. I deixen marques com el diuen Venècia, Pisa, en Florència. I probablement, entre les marques, plantons de plantes, plantes que anaven distribuint. Com s'han trobat Daxa, s'ha trobat Daxa, Panís, París, en Filipines, quan les corrents marines no permetirien, en el camí també d'anar flotant panotxes fins a Filipines, quan s'ha quedat després que poden allí. Gallines índies se'ls han trobat en Amèrica, coses que no s'expliquen excepte perquè algú les havia de llibre d'haver trascut. És això una prova més, no ho sé, però en tot cas, molt curiós. Jo, en un quadre, en un principi el que m'interessava era la Susana, que aquí no veu, el Lliri, que és un de tants quadres on la virginitat, la pudesa, està simbolitzada per Lilium Candidum, que és el nom científic de la planta. Un candidum és justament això, blanc, justament perquè ens indica aquest quadre. I ara vindria el naixement, però no avui, i que ara, per avui, com t'he contat, ja sé. Moltes gràcies. Les aportacions, qualsevol cosa, un cansat és per això.